Bon dia a tothom i benvinguts a la Seu de Mallorca. Des d'aquí també donant la benvinguda a tots els que, gràcies a IB3 Televisió, han seguit des de que vostre, residències, hospitals i convents, en especial gent gran i malalta, com també a tots els que ens seguiu des de les Illes Germanes. Els diumenges, els cristians ens reunim per celebrar amb alegria l'Eucaristia. Per això, ara ens posem drets i comencem cantant. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Que la gràcia de nostre Senyor Jesucrist, l'amor del Pare i el do de l'Esperit Sant siguin en tots vosaltres. Avui, diumenge, dia del Senyor, ens reunim per celebrar el memorial del Senyor ressuscitat, tot escoltant la seva paraula i partint el seu pa. Units amb els nostres pastors en sínode, preguem per la comunió i la unitat de l'Església. De bon començament, saludam especialment tots aquells que ens seguiu des de les clíniques, hospitals, residències o que vostra, perquè no hagueu pogut anar a l'Església. Saludam també de tot cor els fels de les Esglésies Germanes de Menorca i Eivissa Formentera. Comencem aquesta Eucaristia, com feien sempre els cristians, davant Déu, demanant-li la seva llum perquè il·lumini el nostre caminar. Jo confés a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demana la Verge Maria, Mare de Déu,
als àngels i als sants i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu Totpoderós tingui misericòrdia de nosaltres, perdoni els nostres pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Déu omnipotent i etern, augmentau-nos la fe, l'esperança i la caritat, i perquè puguem obtenir els béns que ens prometeu, feis que estimem allò que ens manau. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre fill, que amb vos viu i reina, en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Lectura del llibre del profeta Jeremies. Això diu el Senyor: cridau d'alegria, celebrau la sort de Jacob,
la primera de les nacions. Proclamau que el Senyor ha salvat el seu poble, la resta d'Israel. Jo els faré venir del país del nord. Els reuniré des de l'extrem de la terra. Tots hi seran. Secs, coixos, mares que crien, tornarà una gentada immensa. Havien sortit plorant i els faré tornar consolats. Els conduiré als rierols d'aigua, per un camí suau, sense entrebancs, perquè jo som un pare per Israel i Efraïm és el meu fill gran. Paraula de Déu. Vos alabam, Senyor. Celebrau en goig la grandesa del Senyor. Celebrau en goig la grandesa del Senyor. Quan el Senyor renova la vida de Sió, o creiem un somni, la nostra boca s'ompli d'alegria, de crits i de rialles. Celebrem en goig la grandesa del Senyor. Els altres pobles es deien, és gran lo que fa el Senyor a favor d'ells, és magnífic lo que fa a favor nostre. Amb quin goig ho celebrant. Celebrau en goig la grandesa del Senyor. Lectura de la carta dels cristians hebreus. El gran sacerdot, presos d'entre els homes, són destinats a representar els homes davant Déu, oferint-li dons i víctimes pels pecats. No els és difícil de ser indulgents amb els qui pequen per ignorància o per error, perquè ells mateixos experimenten per totes bandes les seves pròpies flaqueses. Per això necessiten oferir sacrificis pels seus pecats igual que pels pecats del poble. I ningú es pot apropiar l'honor de ser gran sacerdot. És Déu qui els crida com va cridar Aaron. Tampoc Crist no s'atribuï a ell mateix la glòria de ser gran sacerdot, sinó que li ha donat aquell qui li ha dit: ets el meu fill, avui t'he engendrat. I en un altre indret diu: ets sacerdot per sempre, com ho fou Melquisedec. Paraula de Déu. Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Marc. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, Jesús sortí de Jericó amb els de seus deixebles i amb molta gent. Davant el camí havia assegut demanant caritat un cec que es deia Bartimeu.
Quan sentí dir que passava Jesús de Nazaret, començà a cridar: «Fill de David, Jesús, compatiu-vos de mi!» Tothom el renyava per fer-lo callar, però ell cridava encara més fort: «Fill de David, compatiu-vos de mi!» Jesús s'aturà i li digué: «Cridau-lo!» El varen cridar i li diuen: «Ànima, i vine que te crida!» El cec tirà la capa, s'aixecà d'una revolada i anà cap a Jesús. Jesús li preguntà: «Què vols que faci?» Ell respon: «Rabuni, feis que hi vegi!» Jesús li diu: «Ves, la teva fe t'ha salvat!» A l'instant hi va veure i el seguia camí enllà. Paraula del Senyor. Vos alabam, Senyor Jesús. Fides tua te salvum feci, la teva fe t'ha salvat. L'Evangeli de diumenge passat ens presentava aquell dos germans, fills de Zebedeu, Jaume i Joan, que en el camí cap a Jerusalem desitgen parlar amb Jesús. Aquest s'adreça a ells i els demana: «Què puc fer per vosaltres?» Ells li responen: «En la vostra glòria, deixeu que un de nosaltres segui a la vostra dreta i l'altre a la vostra esquerra.» Aquests mots mostraven que no havien entès res, ni de les paraules ni de les obres de Jesús. La ideologia d'un messies polític, rei poderós, els havia emboirat l'enteniment. Jesús els explica que havia vengut a servir i no a ser servit. La lectura que just ara hem escoltat és la continuació d'aquell evangeli. L'escena que se'ns presenta és la d'un cec, del qual no se'n diu el nom, però sí que se'ns diu, tant en grec com en arameu, que era fill de Timeu, just com abans s'havia dit que aquells dos eren fills de Zebedeu. Aquest home estava assegut damunt el seu mantell a la vorera del camí, mentre demanava caritat. Crida l'atenció que els dos germans haguessin demanat seure a cada costat de Jesús i aquí es digui que el cec estava assegut. A un moment donat va sentir que passava Jesús de Nazaret amb els seus deixebles i molta gent. No el seguien, anaven amb ell cap a Jerusalem. El cec començà a cridar: «Fill de David, Jesús, compatiu-vos de mi!» Que curiós! Sent que passa Jesús de Nazaret i l'anomena fill de David. El fill de David havia de ser un rei polític i gloriós com son pare. Però en canvi Jesús de Nazaret era el servent, el que havia vengut a servir i no a ser servit com els reis. Aquell cec es comporta talment com ho havien fet Jaume i Joan, que creien en un messies distint de Jesús. Ara veiem que aquell home patia dues cegueses: la física, dels ulls que no hi veuen, i la de la fe. No reconeixia en Jesús la manera de ser messies que ell mostrarà en la creu, en el lavatori del peus i en cada instant de la seva existència. Malgrat la gent el volia fer callar, Jesús el sent per l'escàndol que armava i el crida. L'invident, deixant el mantell i tot el que tenia, pega llongo i es planta davant ell. El bon mestre li fa la mateixa pregunta que havia fet els germans Boanerges: «Quid vis te faciam?» «Què puc fer per tu?» La crida de Jesús
i el contacte amb ell canvien de so carrel aquell home orb. Ara ja no l'anomenarà fill de David. Ara s'adreçarà a ell com a Rabuni, títol que en la literatura dels rabins s'aplicava només a Déu. El cec ha canviat la seva ceguesa espiritual per la llum de la fe. Ara veu clarament qui és Jesús. No un personatge polític com ell havia cregut. És el seu Salvador. Per això la resposta a la seva pregunta fou: «Ut vidian Rabuni», que hi vegi Rabuni. Demana la llum i no només la física. De cec ha passat a ser creent. Per això Jesús li respon: «La teva fe t'ha salvat». A l'instant hi va veure i el seguia pel camí. Fins ara estava vora el camí. A partir d'aquell moment seguirà Jesús pel camí. No sé si aquest evangeli és una paràbola de cada un de nosaltres i de la nostra església, però entem que sí. Immobilitzats pels prejudicis propis i aliens, seguim a la vorera del camí per on passa Jesús i el contemplam allunyar-se. Fins i tot és possible que en moments concrets l'invoquem no pel que ell és, sinó tal com nosaltres concebem que és. Ell, des del nostre baptisme, segueix cridant-nos, tal com va cridar el cec, com va cridar els dos germans. Ens crida perquè el seguim, però nosaltres ens hi resistim, com si fos ell que hagués de venir darrere nosaltres. A cada moment ens demana: «Què puc fer per vosaltres?». I nosaltres, en lloc de ser humils i demanar-li veurei en la seva llum, sembla que volem que ell vegi l'Església, el món i la nostra vida en les nostres cucales. Si fossin capaços d'escoltar la seva veu i aixecar-nos de les nostres vesses i infidelitats, si en veritat creguéssim que necessitàvem ser salvant nosaltres i no els altres, si atrets per ell ens hi apropàssim i amb el cap cot li demanàssim: «Ut vidiam Rabuni», que hi vegi Senyor. Si per les camades de l'Evangeli el seguíssim cap a Jerusalem, lloc de la creu, llavors com a església tornaríem a sentir la seva veu que ens diria: «Fides vestra vos salvos fecit», la vostra fe vos ha salvat. Professem ara, doncs, la nostra fe. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, un Fill seu, Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, patí sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallà als inferns, ressuscità el tercer dia d'entre els morts, s'empujà al cel, seu la dreta de Déu Pare Totpoderós, i d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn i la vida perdurable. Preguem a Déu perquè es magnifiqui el que fa per nosaltres i en nosaltres. Supliquem-lo dient: «Senyor, compadiu-nos de nosaltres». Pel Papa, els bisbes, els preveres, els diaques i tot el poble fidel, perquè mai no deixem de demanar viure la llum de la trobada amb el ressuscitat. Preguem. Senyor, compadiu-vos de nosaltres. Per tots els necessitats, perquè el Senyor els consoli i descobreixin que Déu, que és Pare, ens estima com a la nineta dels seus ulls. Preguem. Senyor, compadiu-vos de nosaltres. Pel sínode,
perquè el Senyor renovi la vida de l'Església i enforteixi la nostra fe. Prega'm. Senyor, compadiu-vos de nosaltres. Per nosaltres i per la nostra comunitat reunida per celebrar la Pasqua del Senyor. Prega'm. Senyor, compadiu-vos de nosaltres. O Déu, que sempre vetlau per nosaltres, escoltau les pregàries dels vostres fills, i així com Jesús va escoltar els crits de Bartimeu, per crit, Senyor nostre. Amén. Thank you.
Ara que ens disposam a oferir el sacrifici de l'Església, preguem, germans, Déu Pare Omnipotent. Mirau, Senyor, les ofrenes que us presentam i feis que en servir-vos cerquem per damunt de tot la vostra glòria. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Amunt el cos. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. El just i necessari. És realment just i necessari. És el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc vos donen gràcies per Crist, Senyor nostre. Vos, per l'obra admirable del seu misteri pasqual, ens heu alliberat del jou del pecat i de la mort i ens heu cridat a la glòria de sa poble escollit, reina sacerdotal, nació sagrada, possessió vostra, que vos heu fet passar de les tenebres a la vostra llum admirable, perquè proclamem davant els homes les vostres meravelles. Per això, amb els àngels i els arcàngels i amb les multituds celestials, cantam l'himne de la vostra glòria, dient. Vos sou realment sant, Déu i Pare nostre, i en rous canta alabances tot l'univers creat, perquè pel vostre fill Jesucrist, nostre Senyor, i amb el poder de l'Esperit Sant donau vida a totes les coses i les santificau, i no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti el vostre nom una oblació pura. Per això us suplicam, o Pare, que santifiqueu pel vostre Esperit aquestes ofrenes que hem presentat per a ser consagrades, perquè es convertesquin en el cos i en la sang del vostre fill Jesucrist, nostre Senyor, que ens confia la celebració d'aquest sagrament. Ell mateix, el vespre en què el varen trair, prengué el pa, i donant-vos gràcies i beneint-vos, el partí i el donà als seus deixebles dient: preniu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze, donant-vos gràcies i beneint-vos, el passar als seus deixebles dient: preniu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feis això que és el meu memorial.
proclamau el misteri de la font. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperàvem el seu retorn, vos oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mirau l'ofrena de la vostra església. Reconeixeu-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els qui rebem el cos i la sang del vostre fill, plens del seu esperit sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna, a fi que obtinguem l'herència amb els vostres escollits. En primer lloc, amb la Verge Maria, Mare de Déu i Mare Nostra, i Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els màrtirs, i amb tots els sants, que sempre ens ajuden en la seva intercessió. Vos pregam, Senyor, que aquesta víctima, que ens fa novament amics vostres, doni a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu la fe i la caritat la vostra església, que encara peregrina a la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Sebastià i amb els altres bisbes, els preveres, els diaques i tot el poble que vos heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència. Avui, diumenge, dient que Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills dispersos pel món, els nostres germans difunts, i a tots els que han sortit d'aquest món en la vostra amistat, admeteu-los al vostre regne. Allà esperam retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria, per Crist, Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Perquè Jesucrist ha ressuscitat, és per a nosaltres la verdadera llum del món. Per això, sentint-nos fills de Déu, digue'm. Pare nostre que estàu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vengui a nosaltres el vostre reina, es faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, donau-nos, Senyor, el dia d'avui. Perdonau les nostres culpes, així com nosaltres perdonam el nostre deudors. No permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ans alliberau-nos de qualsevol mal. Alliberau-nos, Senyor, de tots els mals. Fai que hi hagi pau als nostres dies. I per la vostra misericòrdia, guardau-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperat l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè són vostres per sempre el reina, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que digueu als apòstols, vos deixo la pau, vos dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de la vostra església. I doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vareu demanar. Vos, que viviu i reineu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Donau-vos fraternalment la pau. La pau, Senyor, amb el vostre esperit. Amen.
mirau l'anyell de Déu, mirau aquell que hi ha el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no som dignes de que entreu a casa meva, digueu només de paraules, serà salva la meva ànima. Thank you.
Prega. Senyor, que aquests sagraments produeixin en nosaltres tot allò que significa, i això que ara celebram en signes sagrats, feu-nos obtenir la plena visió. Per Crist, Senyor nostre, el Senyor sigui amb vosaltres. Que Déu omnipotent aparti sempre de vosaltres tots els mals i us concedesqui el do de la seva benedicció. Que obri els vostres cors a la paraula divina i els ompli del goig etern. Que us faci comprendre allò que és bo i recte, perquè aneu sempre pel camí dels manaments i arribeu a ser coereus dels ciutadans del cel. Que vos beneixi Déu Totpoderós, ell que és Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Germans, que passeu un bon diumenge, una millor setmana, anau-vos en pau. Donem gràcies.